Amics i amigues, us presento el vi blanc del mes de febrer. Es diu Nadal Xarel·lo Vermell 2021. És un vi blanc del raïm xarel·lo vermell. Com diu la paraula, xarel·lo vermell té una mica de color, és a dir, és un blanc una mica tintat, perquè la pell d'aquest raïm té una mica de color i aporta aquest color al vi. Per tant, és xarel·lo, però és una mica diferent. Diferències principals: la xarel·lo és molt fresca, molt vibrant, una mica més acídula. Aquest busca una mica més de cremositat, una mica més de punt de greix, diguéssim, i una sensació fruitada una mica més madureta. Anem potser cap a una petita sensació més de pressa, que dona aquest punt més melós. Per tant, és un blanc fantàstic amb arrossos, amb formatges cremosos, fins i tot, per què no, amb un petit contrast, si voleu, en temes una mica més acíduls, en plats més acíduls, i bueno, és una varietat que havia estat a punt de desaparèixer, que s'està recuperant. Aquest celler té unes quantes hectàrees, no n'hi ha molta, i aquest celler està aquí ubicat al Penedès. Es diu celler Nadal, que està a prop de Sant Sadurní d'Anoia, per darrere, diguéssim, des de l'autopista per darrere de Sant Sadurní, per tant a prop de Barcelona, i us recomano que el tasteu. Temperatura de servei, us diria entre 8 i 10 graus, precisament per gaudir d'aquesta textura una mica més sedoseta. I què més em queda dir-vos? Bueno, és un celler que treballa amb ecològic, d'acord? Per tant, un celler que intenta treballar la qualitat. Els seus caves estan a l'associació Corpinat. Per tant, bueno, un celler que treballa al detall, que treballa una mica, doncs, una producció acurada. I ja està, espero que us agradi i ja em direu. Salut!